Segons aquesta proposta, els agents estan disposats a continuar fent feina 40 hores setmanals si se'ls tornen les hores extra en dies lliures. Demanen, però, que no se'ls obligui a fer hores extra durant més de 2 dies seguits. I de cara a l'any que ve esperen poder canviar el quadrant de serveis per equilibrar-lo i aconseguir arribar a tenir entre 7 i 8 agents fent feina durant l'estiu. A l'Ajuntament, aquestes dues propostes són temes de forma i d'enteniment que no representen cap cost econòmic i que al final reverteix en el servei que es dona al ciutadà, que creiem podria ser molt millor. Sobre el conflicte laboral pel qual els policies locals d'altres municipis es neguen a reforçar les festes de Ciutadella per arribar a ser els 100 efectius necessaris, així com les altres festes patronals, a finals de setmana o principis de la que ve els ajuntaments faran arribar la seva proposta als representants dels treballadors i esperen assolir prest un acord. Estan xerrant d'una presència mínima de 60 agents de Policia Nacional. També se farà un esforç addicional en tràfic, amb un reforç també de Guàrdia Civil en esport. Inclús està prevista una unitat de seguretat ciutadana de Guàrdia Civil per si fes falta. D'altra banda, està a punt d'adjudicar-se el nou sistema de comptatge d'assistència als actes centrals de Sant Joan, amb la instal·lació d'11 càmeres que permeten fer-ne el recompte a l'instant.